Amb motiu del 40è aniversari de l'Arxiu Nacional de Catalunya, hem preparat un mosaic d'accions, activitats i iniciatives per celebrar-ho. Us en fem un ràpid repàs. Hem vestit l'edifici amb una gran lona amb imatges de gran format d'alguns dels nostres documents que convida tothom a entrar-hi. Hem elaborat unes bosses de roba amb dues imatges icòniques que conservem a l'arxiu dels fons dels fotògrafs Bert i Claret i Brangolí. Per promocionar els nostres 40 anys, hem preparat 3 spots de 40 imatges potents que retraten el present de l'arxiu, la nostra història com a institució i grans icones del país des del 1980. També hem dissenyat una imatge gràfica que ens acompanyarà durant tot l'any, a les capçaleres dels nostres perfils i a les nostres publicacions a les xarxes socials. Destinem un espai fix de la nostra pàgina web a explicar de manera permanent en xarxa les activitats que impulsarem al llarg d'aquests 12 mesos. Des del nostre canal de YouTube emetem en directe aquest acte i posarem a l'abast de tothom les produccions audiovisuals vinculades a l'aniversari. Disposem per primera vegada d'una guia que presenta la nostra institució i el patrimoni insubstituïble que conserva i difon als nostres amics i visitants. Busquem noves formes d'explicar el patrimoni que conservem. Vídeos que situen cronològicament els nostres fons segons els tipus de productor que publicarem mensualment. També amb presentacions que permeten navegar en la línia de temps i accedir directament a la informació sobre el fons a través del cercador Arxius en línia. L'aniversari és també una oportunitat per donar la veu als nostres antics companyes i companys, sense la dedicació i la il·lusió dels quals aquesta casa no hauria fet tanta bona feina. I també donem la veu als nostres usuaris. Volem que expliquin qui són, quins fons consulten i amb quina finalitat. Al llarg d'aquests 12 mesos us explicarem amb detall 40 moments clau que hem escollit en la història del nostre Arxiu Nacional. I farem que els nostres usuaris puguin triar amb nosaltres 40 imatges d'aquests decennis de la història del nostre país a través dels fons que conservem. Treballem per presentar-vos algunes exposicions, per exemple, amb motiu de l'any Triadú, en el centenari del naixement de l'escriptor i pedagog, a través del fons que es conserva a l'arxiu, amb el comissari Jordi Manent
sobre l'activisme del personatge. Preparem també una exposició sobre els tres català, Pere Català i Pic, i Pere i Francesc Català i Roca, que estrenarem just d'aquí un any i ens farà de cloenda. La produïm amb el comissari Juan Naranjo en col·laboració amb el Museu d'Història de Catalunya i l'Arxiu del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Entre els mesos de març i maig de 2021 participarem en el Festival Lumínic de Sant Cugat amb una proposta atractiva. Sortirem al carrer per exposar amb lones de gran format imatges que expressen com les dones han estat a l'objectiu dels fotògrafs. Com cada any, finalment, coincidint a primers de juny amb la celebració del Dia Internacional dels Arxius, celebrarem una jornada de portes obertes molt especial. Us esperem en tots aquests actes.